8 anys després, el Sabadell torna a segona A. Els arlequinats duien un empat a 0 del partit de la Nova Creu Alta, però s'han empatat, han aconseguit passar aquesta eliminatòria empatant a 1 al camp de l'Eibar i, per tant, hi haurà un altre equip català a segona A. Davant d'uns 300 seguidors arlequinats, l'Eibar i el Sabadell han deixat clar de seguida el que jugaven a Ipurua, l'ascens a segona. Així, els 20 primers minuts han estat molt escassos en futbol, amb moltes imprecisions, faltes i, sobretot, molts nervis. Els primers acostaments clars no han arribat fins al minut 20. Marc Fernández ha estat el primer a avisar en aquesta acció que després Isaac Cuenca no ha sabut aprofitar. L'Eibar, però, ha respost de seguida amb aquesta rematada de Lago Júnior en el minut 23, que ha sortit llepant el pal. De fet, els de Màrix Mandiola han semblat menys nerviosos durant bona part del partit i també s'haurien pogut avançar en aquesta jugada d'Àlex Albistegui en el minut 32 o en aquesta altra, una ocasió claríssima del Tuna que ha desbaratat un que sempre hi és, David de Navas, amb una sortida de manual. Els arlequinats, de fet, també han semblat sortit tenallats a la segona meitat i el pitxitxi local al Tuna ha tingut una altra ocasió molt clara per marcar en el minut 1. I Àlex García, en el 7, també ha fet passar la pilota ben a prop de la porteria de David de Navas en aquest refús, en una falta servida per Lanzarote. Però, per sort pel Sabadell, l'Eibar ha acabat sent víctima del tòpic futbolístic i ha pagat per donar tant. En el minut 56, aquesta internada de Marc Fernández ha acabat en el gol que donava l'ascens al Sabadell. Fernández ha fet 5 gols aquesta temporada i aquest ha estat el més important. Però l'Eibar, després de la patacada, ha reaccionat i en el minut 71 Manolo Lanzarote ha empatat després d'aprofitar un rebuig de Navas a xut del Tuna. El patiment ha estat extrem i l'Eibar ha tingut oportunitats per fer el gol que els hagués donat l'ascens. Però avui era el dia del Sabadell i al final l'equip ha pogut celebrar sobre la gespa un dia històric. 18 anys després, el Sabadell torna a ser a segona.